Trajà va fer construir el més gran dels fòrums imperials, unint les dues àrees monumentals de la ciutat separades pels turons del Quirinal i el Capitoli, el Fòrum Romà i el Camp de Mart. Per un arc honorífic s'accedia al fòrum, una gran plaça amb exedres laterals i envoltada de columnes. A continuació es troba la basílica Ulpiana, disposada transversalment, amb coberta de fusta i acabada als extrems per dues exedres o atris, dedicats l'un a l'alliberament dels esclaus i l'altre a l'ensenyament. Finalment, s'accedeix a un espai amb pòrtic incurvat amb la columna trajana, flanquejada per les biblioteques llatina i grega. Al fons, i ja a prop del Camp de Mart, el conjunt es tanca amb l'edifici que Adrià va fer construir en memòria de Trajà. Al pendent del turó, al costat del Fòrum Trajà, hi ha els anomenats mercats. La columna de Trajà fou construïda per a glorificació d'aquest emperador i és representat pel cap baix 70 vegades i en recorda les seves campanyes contra els parts i els dacis. Desenrotlla en una cinta helicoïdal tot un seguit de relleus, importants pel tractament plàstic de l'escultura amb matisos impressionistes i per la composició i representació de tipus que s'allunyen de l'idealisme hel·lènic i s'inscriuen en el corrent realista i popular. La columna té un llorer circular a la base i al llarg d'un desenvolupament de 200 metres no s'adverteix un buit ni un instant de fatiga inventiva. És com un llibre esculpit en marbre per explicar detalladament la potent maquinària de guerra de l'exèrcit romà. El relleu, molt pla, de manera que no s'altera la línia arquitectònica de la columna, es val de mil trucs, pells, cuirasses, arbres, pedres, per tal de no caure en la monotonia. Les escenes se succeeixen unes rere les altres, sense marc de separació per a cada combat o cada moment de l'acció. Però les figures estan hàbilment agrupades i fàcilment es comprèn el sentit de cada quadre. En alguns moments, les il·lustracions són d'un realisme extraordinari. El realisme conceptual o documental substitueix el realisme visual, i així l'artista pot mostrar clarament accions complexes a través d'un cert grau d'esquematització.